La Lliga Catalana i la Supercopa d'Espanya ja són història i, per tant, la Parlem Hoquei Lliga ja escalfa motors. 14 equips disputaran la màxima competició nacional d'hoquei patins en un curs en què es recupera l'anhelat play-off pel títol. Equips com el Noia o el Calafell s'han reforçat amb jugadors com Jordi Bargalló pels de la Noia o Sergi Mires pels del Baix Penedès. Unes incorporacions que augmenten el nivell de la Lliga. El nivell mig de l'Hoquei Lliga puja, el nivell alt es consolida perquè el Barça té un, per molt que perdi a Pablo Álvarez, que és un dels millors golejadors del món, segueix tenint una de les millors plantilles de l'actualitat. El Liceo crec que consolidarà un bloc més sòlid, tot i la baixa de Platero a nivell defensiu. A nivell ofensiu guanyarà molt amb Burgui i amb Àlex. El Noia crec que farà un pas endavant, si més no hi optava sempre entre els quatre primers llocs. També és una pista molt difícil. Calafell crec que també farà un pas endavant. La principal novetat de la temporada és la implantació del play-off pel títol, però tot i la recuperació d'aquesta fase final, el principal favorit per guanyar la Parlem Hoquei Lliga és el totpoderós Barça. Jo crec que el Barça està molt per sobre de tots, amb una lliga regular. A partir d'aquí el Liceo crec que ha d'optar en aquesta segona plaça també amb diferència, i a partir d'aquí crec que el Reus ha de consolidar aquesta tercera plaça, ha de recuperar aquesta tercera plaça, i tindrà un molt bon Noia, tindrà un molt bon Caldes, un Calafell, un Lleida, tindrà molts equips per lluitar, doncs per intentar aconseguir aquesta tercera plaça. Tot això després d'un play-off que, com el pavelló del Reus, no n'hi ha cap amb aquesta Hoquei Lliga. El Reus Deportiu Virgínia es debutarà a l'Hoquei Lliga aquest dissabte contra l'Igualada a les Comes. Enguany, la competició domèstica tindrà una aturada entre el 26 d'octubre i el 27 de novembre per la disputa de l'Europeu de Seleccions Masculines.